Hola, vaig a mostrar-vos la estructura del curs que hem preparat per a iniciar les classes. En principi haurem d'anar als meus cursos, triar el nostre grup, en aquest cas quart d'ESO B, i aquí tenim una primera part, que és esta d'aquí, en la qual tenim un foro d'avisos, on jo aniré penjant els diferents avisos si pertoca algun, un apartat en el que diu qüestions de física i química, on podeu fer les preguntes quan no estiguem online. Totes les preguntes que tingueu sobre el tema les punxeu aquí, en obrir. Doncs, com se fa? Pues añadir un nuevo tema de discusión. S'afegeix i ahí poseu el tema i ahí poseu el que vosaltres necessiteu consultar. Per navegar sempre anirem a aquesta part d'aquí i tornarem al nostre curs. Després tenim una secció que li hem anomenat cafeteria per totes aquelles qüestions que no siguin qüestions concretes de física i química, doncs les podeu fer aquí. Exactament igual, és un foro igual. El tema de l'assistència, si punxem, vos apareixerà un resum, en principi, de quin ha sigut el registre de la vostra assistència en funció de les connexions que heu fet en l'horari que en principi està marcat i que ja teniu. Tornem una altra vegada al curs. I ara ja passem a la part de continguts. La part de continguts, ara mateix estem treballant la unitat 4 cinemàtica. Aleshores, està estructurada per setmanes, anirà apareixent aquí cada setmana. Aquesta setmana, del 23 al 26, treballarem el moviment rectiliani uniformement accelerat. Aquí teniu el programa de la setmana. En aquestes dates està previst treballar aquests continguts atenent a aquestes activitats i que podeu trobar en aquestes pàgines del vostre llibre. El material, el llibre de física i química, que necessitem el quadern de l'alumne a través de plataforma Aules, i aquí trobareu la metodologia de treball, què podem fer si teniu dubtes o qüestions i com s'avaluaran les diferents activitats. I si teniu propostes, com ja he dit abans, entreu en cafeteria. Tornem. Aquí trobem l'activitat de cada dia. Aquí tindrem per a cada dia, si anirà obrint per a cada dia, quina és l'activitat que s'ha de desenvolupar. El dia 23 de març, si entrem, doncs s'haurà de fer tot això que tenim aquí. Tenim posar la data a la llibreta, identifica la sessió amb el títol, conforme hem fet a classe normalment. Data i el contingut que anem a treballar. I després teniu identificat en aquest rectangle quina és l'activitat. Doncs en aquest cas, lectura del llibre, la pàgina 123. I aquí vos posaré algunes qüestions que pense que heu de tindre més atenció o que són més destacables. Aquí són miniatures del llibre. Per si de cas algú no s'acaba d'aclarir quin és l'apartat que s'ha de mirar, doncs aquí teniu les miniatures que s'han de mirar al llibre. Després tenim un requadre d'un altre color, que és l'activitat que s'ha de fer. En aquest cas, l'activitat d'ESET, també és una miniatura del llibre, a la llibreta, és a dir, al quadern de classe, l'activitat d'ESET. Quan acabem l'activitat d'ESET, ara tocaria llegir la pàgina 124 del llibre, i ahí teniu què s'ha de fer. Aquí tenim un exemple resolt. L'exemple resolt s'ha d'anar seguint pas a pas, intentant esbrinar què s'ha fet en cada cas. Tenim el 3 i el 4. Després, una vegada entès tot això, activitat 18 i 19 de la pàgina 124 del llibre, a la llibreta. I per últim, farem una foto de tot allò que hem fet a la llibreta i la penjarem aquí, on diu agregar entrega. Si punxeu en agregar entrega, ara baix de tot ens demana l'arxiu que nosaltres hem fet la foto. Li donem a pujar a l'arxiu, l'arrosseguem del nostre ordinador, el punxem ahí i guardar canvis. Val? Bé, durant la sessió, és a dir, el dia que toque el vostre horari, el dia 23,
a l'hora que toque, aquí tenim el xat. Jo estaré connectat i estaré atenent les vostres qüestions. Si punxeu el xat obri una finestra emergent, de forma que podeu estar xatejant i a més podeu estar treballant amb el material que tenim a l'aula. Jo aniré contestant online totes les preguntes que se plantegen. Si alguna pregunta no es pot contestar mitjançant aquesta plataforma de xat, perquè necessita algun dibuix o algun aclariment més complex o algun vídeo o el que siga, penjaré la qüestió al foro que hem quedat abans amb l'arxiu, el vídeo o el comentari que pertoque, de manera que el pugueu entendre el millor possible. Val? Per tant, quan estem en l'horari, obriu el xat, teniu el xat obert en una finestreta, vegeu? Aleshores simplement serà anar canviant de finestra a finestra. I podeu estar mirant el llibre, mirant l'activitat que està aquí, val? O mirant el xat. Doncs ala, ens vegem el dia 23.